Moltes gràcies, senyor president. Les PNLs que avui estem proposant busquen els dos objectius turístics per antonomàsia, que és la desestacionalització de la demanda i la diversificació de l'oferta per a oferir alternatives al model de sol i platja, però, com vostès poden comprovar, busquen també altres objectius, com és el del respecte del nostre entorn i la seva convivència amb el mateix, com un element també vertebrador de la nostra identitat a través del nostre territori. Només es pot estimar allò que es coneix i la millor manera d'estimar el nostre territori és eixir a conèixer-lo i gaudir-lo. I també aquestes dues propostes busquen també generar una oportunitat de desenvolupament econòmic d'alt valor afegit, i remarquem, les dues són d'alt valor afegit, en zones on existeixen menys oportunitats, com són les zones rurals o les zones protegides que, evidentment, per la seva pròpia protecció i pels seus valors naturals no poden albergar qualsevol tipus d'ús. Les condicions geogràfiques del País Valencià determinen la presència d'un important volum d'aus al llarg de l'any. El nostre territori presenta una localització estratègica en les rutes migratòries que connecten el nord d'Europa i Àfrica. I a més disposem d'una varietat d'enclavaments que afavoreixen els períodes de cria o d'hivernada de determinades espècies. La presència d'aquestes espècies, algunes d'elles d'alt interès ecològic, indica una salut ambiental d'incalculable valor. I és per això que, abans que res, la proposta que presentem avui s'encamina a garantir la protecció d'aquestes aus i dels seus hàbitats, tractant de convertir la pròpia protecció en un recurs turístic de primer ordre. El turista ornitològic, una de les seves principals motivacions a l'hora d'exercir aquest tipus de turisme és l'esforç invertit en l'observació de les aus en el seu medi natural. Per tant, incorpora un alt grau de respecte per als entorns en els que practica aquesta forma de turisme. També ho és en el coneixement de l'hàbitat d'aquestes aus i dels elements naturals i culturals que determinen la seva presència. Per això, no solament ha de preocupar-nos el simple fet d'observar les aus, sinó també l'existència del seu entorn natural i cultural ben conservat, atractiu i sense la presència massiva d'altres activitats que puguen interferir en aquesta pràctica. En la gran majoria dels observadors preval un gran sentit del respecte i admiració cap a les aus i el seu entorn, i per això valoren i són capaços de generar una despesa important en les zones que visiten. A més, hem de considerar que és un segment de turisme capaç de desestacionalitzar la demanda i que té la capacitat de diversificar les motivacions generadores dels seus viatges, íntimament lligat amb un respecte per l'entorn i amb un interès per la cultura de les zones en les que aquest turista es desplaça. La pràctica del birdwatching, per tant, sol demandar d'un entorn en les millors condicions possibles i per a satisfer aquestes necessitats, aquest tipus de turista no repara en esforços i despeses per a complir els seus objectius, per la qual cosa la inversió que realitzen en els seus viatges sol situar-se per damunt de la despesa mitjana d'un turista convencional. Com a dada, per a dimensionar l'activitat a nivell global, l'organització BirdLife International estima que en el món es produeixen al voltant de 80 milions de viatges motivats per l'observació de les aus, i això suposa una despesa de més de 60.000 milions d'euros en els països visitats. En aquest context, el País Valencià presenta unes condicions que el fan especialment atractiu per als turistes ornitòlegs. Existeixen 40 zones d'especial protecció per a les aus, amb una superfície que supera les 740.000 hectàrees. Això suposa la tercera part del territori valencià, un immens espai constituït per aiguamolls costaners, àrees de muntanya, escarpades i boscos diversos en ecosistemes que afavoreixen la presència de l'avifauna. Zones que, almenys sobre el paper, compten ja amb la protecció de la xarxa Natura 2000 i que en molts casos també formen part de la xarxa d'espais naturals protegits del País Valencià. D'entre aquestes zones, l'any 2015 les principals societats ornitològiques valencianes van catalogar 20 espais de gran interès per a l'observació de les aus, en els quals és possible identificar fins a 400 tipus d'espècies diferents. Alguns d'aquests enclavaments, com la Marxal de Pegoliva, la Font Roja, la Serra de Mariola o el Penyal d'Ifac, destaquen per albergar una alta densitat i diversitat d'aus al llarg de tot l'any. I d'entre totes aquestes destaca el Parc Natural del Fondo d'Elx,
considerat com el tercer aiguamoll més important de l'Estat quant a presència i diversitat d'avifauna. Un paratge que compta amb una reputació creixent entre els turistes ornitològics europeus gràcies a l'interès que desperten espècies com la roseta o l'ànec cap blanc, amb dos de les principals poblacions mundials. Amb aquestes condicions, seria interessant aprofitar les oportunitats que ofereix el nou marc normatiu de col·laboració entre les Diputacions d'Alacant, Castelló i València amb la pròpia Agència Valenciana per a dotar d'una major coherència i valorar l'impacte de l'estratègia de desenvolupar un pla de turisme ornitològic per al nostre país. En definitiva, tenint en compte l'interès que genera aquesta modalitat turística i el potencial que ofereixen els múltiples enclavaments del nostre territori, no només els d'Alacant, jo les tindria a tot el País Valencià, perquè en definitiva la xarxa d'aiguamolls del País Valencià acull una riquesa, una riquesa en la seva biodiversitat de primer ordre, n'hi hauria que concretar i n'hi hauria que establir mesures concretes per al foment d'aquest tipus de turisme. Garantir que aquest tipus d'activitats en ecosistemes moltes vegades sensibles vinguin acompanyats d'un comportament respectuós cap a les aus i els seus hàbitats és, diguem, un objectiu col·lateral que ajuda a mantindre els nostres espais protegits. Per això sol·licitem a les entitats implicades elaborar una guia de bones pràctiques i un pla estratègic per al foment del turisme ornitològic, perquè és un turisme amb un alt grau de valor afegit, és un turisme que contribueix a la conservació dels nostres espais naturals i, per tant, aquest tipus de model turístic és el que ens interessa desenvolupar, perquè té uns valors ambientals i culturals que van més enllà del propi valor econòmic que generen. Moltes gràcies. Sí, anem a veure per aclarir alguna intervenció d'algun company del grup Ciutadans, per exemple. L'esmena que s'ha introduït ha ampliat l'acció del pla plurianual que se proposa a tot el País Valencià. Entenem, evidentment, que encara que en Alacant el Fondo d'Elx siga un dels espais naturals a nivell de l'Estat espanyol prioritaris, entenem també que al llarg de tot el País Valencià s'extén una xarxa d'aiguamolls que ubiquen una gran quantitat d'aus i que per tant té que ser per a tot el país. I respecte de l'excusa que ha buscat el Partit Popular per a no recolzar aquesta proposta positivament, agraïm que siga una abstenció i que no siga un vot en contra, perquè el Consell de Coordinació Turística és un òrgan de coordinació per a totes les administracions implicades. No es tracta d'establir una invasió de competències respecte a la Diputació, perquè la Diputació també podia estar establint una invasió de competències respecte als ajuntaments, i el paper de les diputacions podíem qüestionar-lo en el sistema organitzatiu valencià, i no se qüestiona, evidentment s'intenta col·laborar en la mesura en què són unes institucions que a dia d'avui poden prestar uns serveis molt interessants per als ajuntaments. El que sí que tenim que fer és millorar la relació entre la Generalitat i les diputacions perquè al final tots els recursos s'empren de la manera més acurada possible per a obtindre els beneficis que es busquen en aquest tipus de proposició. Alguna cosa haurà fet l'Agència Valenciana de Turisme i el seu secretari autonòmic, el senyor Colomer, quan el lobby turístic demana que la pròpia secretaria no siga una secretaria sinó que siga una conselleria per ella mateixa. Així que també caldrà considerar si la importància d'aquest sector no val la pena reforçar-lo institucionalment com mereix a través de les figures que es recullen en aquesta proposta i en les que se puguen desenvolupar. Agrair el vot favorable dels grups parlamentaris que la recolzen i encoratjar-nos tots, també des de les Corts, a aportar allò que puga vertebrar aquest sector, perquè l'eixida cap al futur del País Valencià està en relació amb com puguem millorar la nostra oferta turística i amb com aquesta oferta turística sigui compatible en la conservació dels nostres recursos tant culturals com ambientals. I aquest és el treball que s'ha fet en aquesta comissió avui, per tant crec que tenim que felicitar-nos de la nostra labor. Moltes gràcies.